Hola, xiques i xics. Em diuen Pepa i sóc la xiqueta que podeu veure en esta imatge. Sí, sóc la xiqueta vestida de blanc al centre de la fotografia. Tinc 9 anys. Ajuda ma mare a triar el peix i en les feines de casa. Hola, jo sóc Sento i també tinc 9 anys. Ja fa un any darrere que isc amb mon pare a la mar. Ja he deixat l'escola, però sé llegir i escriure. Pepa i jo anem a contar-vos com era el Cabanyal de finals del segle XIX i primers del segle XX. Teníem teatres com el musical, la Setmana Santa, que era la festa del poble, convents i esglésies. Estaven lluny de la ciutat de València, separats per horts i camins i units per trenet. I primer fou la mar. Vivien de la mar i dels peixos que ella ens donava, sempre mirant la mar, el mar, preparant les xarxes, els hams, sempre enfeinats, sempre treballant. Al Cabanyal les barques estaven en l'arena i les treien a la mar amb els bous que cada matí ens ajudaven. La vida en la mar no sempre era agradable i fins i tot era perillosa. Després, de vesprada, tornaven les barques que també treien els bous. La pesca del bou, li deien. La mar ens donava de menjar. I primer fou la mar. Mireu ma mare. Estem esperant que tornen les barques. Triarem el peix i anirem al mercat central a vendre'l. Totes esperem el fruit de la mar. També reparem les veles i les xarxes. Les drassanes i escalafats. Mireu les drassanes mirant a la mar. Els calafats construïen i reparaven les barques ací, front a la mar, amb fusta i ferramentes. Era un ofici que passava de pares a fills. El Grau i el port. El port de València també mirava la mar. Entraven i eixien moltes mercaderies, taronges, bocois de vi, blat, carbó, molts altres productes i matèries. La mar també era per a divertir-se. Hi havia casetes de bany. També hi havia el balneari de les Arenes, on la gent anava a passar el dia. Venien pintors i visitants a passar temporades prop de la mar. Per la pesca, pel port, per les drassanes, per gaudir, el Cabanyal mirava la mar.
Les cases s'alineaven aparellades de nord a sud. Miraven a llevant pel matí i s'acomiadaven del dia per ponent. El sol somreia a les nostres cares i les il·luminava cada dia. Primer vivíem en barraques, però després d'un gran incendi van decidir fer les cases d'obra. Però què queda del Cabanyal de l'any 1900? Queden moltes coses i queden moltes cases encara. Queda un bé d'interès cultural per protegir. Queden cases alineades paral·leles a la mar, esperant el sol del matí i de la vesprada, protegint-se dels vents de llevant. Queden les cases aparellades i revestides de taulells de colors vius i alegres. Mireu com les cases tenen portes i finestres molt alts i amples, de manera que el sol entrava a dins de la casa i aprofitava la calor i la il·luminació. També queda al Cabanyal una cosa encara més important que un bé d'interès cultural. És una manera de viure relacionats amb la mar, de viure en relació també a les nostres avantpassats, de viure records, de treballar en comunitat pel bé comú, del veïnat, del saludar-se pel carrer, de l'ajudar-se.